Els dilluns a les 8, després de jugar el partit, tots anem en el mateix sentit. Cara a cara amb l'esport, analitzant cada segon i a cada camp fem girar el nostre món. Un dia a la ràdio vaig dir, això sempre és important, i amo la música continuar. 10 esports per comentar, però tots són rellevants, del futbol al petanc caçats. I un dia neix el districte esportiu, ja fa 20 anys que estem fent barri. Jordi Sunyer, quan sols era un infant, va començar l'esport a Sants, l'esport no mor mai. Districteesportiu.cat per conèixer els resultats, clubs, notícies i també el podcast. L'actualitat de l'esport pot semblar un tripijoc, però no volem estar fora de joc. Un dia a la ràdio vaig dir, en seguirem parlant i amo la música continuar. 10 esports per comentar, però tots són importants, del waterpolo als texans. I un dia neix el districte esportiu, ja fa 20 anys que estem fent barri. Jordi Sunyer, quan sols era un infant, va començar l'esport a Sants, l'esport no mor mai. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.